a les persones a les que he nombrat. Però les úniques paraules que ara mateix a mi sent del cor són gràcies, gràcies i gràcies. Gràcies per haver tingut la sort de néixer en aquesta família, a la que li agrada viure tan intensament les falles. Començant per aquesta dona tan gran que tinc a 60, que ha fet el possible per a que visquera amb il·lusió el meu somni. Seguint per un germà que m'acompanya a l'escenari i, com no, acabant per aquest home. Aquest home, faller, president, però sobretot pare. Crec que no conec persona que disfrute més treballant per la seva falla. I qui ens anava a dir que avui anàvem a poder disfrutar d'aquest somni junts? Gràcies a tu, Josep, i a la teva família, per haver-nos acompanyat en aquests dies tan especials i per rebre aquest acte en la mateixa il·lusió que nosaltres. Gràcies al grup de la Junta, que ha treballat i s'ha esforçat per a que tot estiga perfecte. I no em refereixo soles al dia de la presentació. Vosaltres sabeu el que esteu treballant per a aquesta falla. Gràcies a la gent que ha tingut el plaer d'acompanyar-me en aquest dia tan important per a mi. Moltes gràcies. Entre ells incloïsc el grup de ball. Vosaltres sabeu la son i els nervis que vam passar. Però si d'una cosa podem estar ben orgullosos és de la unió que hem tingut. Gràcies a vosaltres, amics. Gràcies per les sorpreses, per l'enramar, per aquest àlbum preciós. De veritat que sols tinc paraules d'agraïment. Gràcies al meu grup de falla, per els moments viscuts, per els moments que ens queden, per la unió que ens viu en aquests dies i per la complicitat que es pot aplegar a tindre en algunes persones. No hace falta que os diga nada a ninguno de los tres. Vosotros sabéis todo lo que os quiero. Gràcies a estos colors, gràcies a la gent que es formen, gràcies a l'estil de vida que ens unís. I com vosaltres haveu dit, sí, de vegades els somnis es complixen, però vosaltres sempre esteu en ells. Amparo, què dir-te a tu? No has pogut estar ací, però el motiu per el que no estàs és un motiu d'alegria. És per aquesta xiqueta, bonica, preciosa, fallera. I coneguent-te a tu i a la teua família, estic segura que algun dia estarà dalt d'aquest escenari com a fallera major. I com tu vas dir, ningú ha pogut cremar els nostres somnis fallers. I a vosaltres dos, que esteu acompanyant-me des d'ahir dalt, i que segur que estaríeu contents i il·lusionats per haver tirat una traca o per haver cosit alguna lentejuela d'esta manteleta, dir-vos que vos vull i que vos estime moltíssim. I, com sols podria acabar, gràcies, gràcies i gràcies. Visca la falla pensat i fet i visca Vilamarxant!